Que és aquesta idea de branca una mica i d'agafar d'això i anar arrelant altres pensaments. Soc la Noelia Ramírez, soc periodista i poso la veu i el guió al podcast d'assaig sonor als visitants. Aquest podcast el que agafa és la idea central del resident i del seu pensament fent com una branca que s'arrela en altres pensadors i pensadores, i el podem portar al nostre escenari local per tractar de pensar millor el món en el que habitem. La diferència d'aquest podcast jo crec que radica en que la paraula i el so han de tenir el mateix pes. Hi ha com una simbiosi perfecta. I la Laura Romero, que ha fet l'ambientació sonora, agafava molt el meu text i llavors a partir d'aquí feia una ambientació amb les vibracions, diguéssim, que jo li donava. Per exemple, el primer, que és el del Patrick Radden-Keefe, jo li vaig dir que havia de ser com un thriller, una mica, li vaig passar exemples de pel·lis dels 70, d'investigacions molt masculines, i com parlaven de rumors i de tafanejar, que era molt femení en teoria, volíem donar-li la volta a això. Llavors té aquesta sensació d'estar un thriller. El segon, que és més centrat a la idea de perifèria, diguéssim, i és com la teva idea d'estar al món, o que és centre i que és perifèria i que hem de derrocar d'aquestes idees, i com ens agraden molt les raves i és un espai liminal, és més com una festa tecnoambiental, diguéssim. I el tercer, que és la idea d'arrel, que és el de la Chichi d'Angaremba, el que és molt més minimal i és molt més emotiu per la idea aquesta de com l'escriptura del jo ens pot ajudar a narrar-nos i a arrelar-nos al món quan l'estatus quo no ens vol agafar, no pertanyem a l'estatus quo.